l'esdeveniment. Àngel Pons, Barcelona anima de forma evident la vida de la ciutat. Sí, així és. Bona tarda des del Village, un espai per viure els campionats des d'una vessant més lúdica i social, uns mundials que deixaran a la ciutat de Barcelona 125 milions d'euros, segons estimacions de l'Ajuntament. Això són 5 euros per cada euro invertit i que convertiran la ciutat en un focus d'atenció mundial durant els pròxims 16 dies. Per aquests mundials passaran 250.000 espectadors i per això la ciutat fa mesos i mesos que s'està preparant i tothom, tots els estaments, totes les institucions s'han volcat perquè aquest sigui un gran esdeveniment. Hi ha 2.500 voluntaris que es diu ràpid i això recorda a grans esdeveniments del passat com són els Jocs Olímpics de l'any 1992. L'objectiu és que tot rulli, per això s'han reforçat el transport escolar, totes les línies, sobretot les d'autobús, les que arriben fins aquí, fins a Montjuïc, i a la nit s'ha incorporat una línia especial perquè també arribin els autobusos fins a la muntanya màgica. Uns autobusos que arribaran també fins aquí, fins a aquest Village, un espai on els visitants podran gaudir de música en directe, de concursos, de comerços i de restaurants fins a la 1 de la matinada entre setmana fins a les 3 de la matinada al cap de setmana, un espai obert a tothom, gratuït, tant a la gent d'aquí com també els que venen de fora. Es muy atractivo, sobre todo el mar, los edificios así en loma, está muy bonito. Pues me gusta mucho el estilo de vida que tenéis, no sé, las calles son muy bonitas. No sé, en verdad es el conjunto, es todo. No, y hemos caído de lo mejor porque coincidencialmente está el Mundial aquí en Barcelona y tenemos que aprovechar la oportunidad de ver algunas de las actividades. Aquesta és una de les instal·lacions on s'està duent a terme aquest Mundial, Montjuïc, però una altra de les instal·lacions és el Port de la Barcelona, on es fan els campionats d'aigües obertes. Les obres que allà s'hi feien han quedat paralitzades des de fa 7 dies per seguretat. Un port que s'ha hagut d'adaptar per minimitzar els riscos als esportistes, tal com ha pogut comprovar la nostra companya Isabel Ojeda.